escolta. La seva funció hauria de ser portar la nostra veu a les institucions, facilitant la participació política ciutadana mitjançant línies directes i procurant el més gran benefici per al gruix de la societat, no la d'enriquir-se i medrar amb el nostre esforç, atenent només als interessos dels grans poders econòmics i aferrant-se al poder mitjançant una dictadura partitocràtica encapçalada per les inamovibles sigles del PP-PSOE. I l'acumulació de poder en un grup reduït produeix desigualtat, crispació i injustícia. Això porta a la violència que rebutgem. L'obsolet i antinatural model econòmic vigent bloqueja la maquinària social en una espiral que consumís a si mateixa, enriquint a uns pocs i abocant a la pobresa a la resta, fins al col·lapse. La voluntat del sistema és l'acumulació de diners, premiant-la per damunt de l'eficàcia i el benestar de la societat, malbaratant recursos, destruint el planeta, generant atur i consumidors infeliços. Els ciutadans formem part de l'engranatge d'una màquina destinada a enriquir una minoria que ni tan sols sap de les nostres necessitats. Som anònims, però sense nosaltres res d'això existiria, ja que nosaltres movem el món.